No, això que tu més el que porta, el que ja està. Era tu, eh, companyina. Aparta't aquí, que així... Ja me n'anava. El van pujarà bé, el ser llarg. Mira, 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 eh! Eh? El grup, te falta una mica de potència. Més de potència una mica. Repeteix, eh? No tens esprai d'aquell. Se me van tancant, se me van tancant. Juhu! Ha vist que cabron! Lluís, no l'has d'apartar una mica el teu cotxe més endavant? Sí. Sí. Tira-li més endavant. Puges més bé recte, cap aquí dalt, que no fem la curva. Ara fer el punt allà de la terra. I sí, eh? Sí, sí, ja ho veus. Sí, sí, et deixi, per